Hola. Digas mamá. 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 Mama. A veure com dius mama un altre cop. Mama. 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 Thanit, que saps xiular? A veure com xiules. Xiula. Molt bé, a veure, una mica més. Xiula, xiula, a veure. Thanit. Thanit, Thanit, xiula. Thanit, fem el pariquet. Pariquet, pariquet. Ja. Que vens amb la mama. Que vens. Anem, anem. Anem, anem. Mama. Hola. A veure, torna a xiular aquí, a veure si aquí se't sent millor. Thanit, xiula, a veure. Thanit. Espera, com ho fas, això? I això, Thanit, mira. Ah, molt bé, molt bé. Ole. Ah. Ah. Vale, vale. Ya, ya. Ya, ya. Thanit. Papa. Papa. On està papa? Papa. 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 Thanit. Ning, nang, les campanes de Sant Joan. Ning-nang, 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 les campanes de Sant Joan. Ning-nang, ning-nang. Què fan les campanes? A veure què fan les campanes. Ning-nang. Nyang-nyang-nyang. Fan nyang-nyang-nyang? Yeah? In detail. On està la Thanit?